¿Creus que llegir sobre política és un rotllo? No sempre. És evident que literatura i política es toquen de ben a prop, però com de prop? Bé, et deixo que hi reflexionis. Tot i això, Joan Fuster també escriu sobre això, i de fet ho viu en primera persona. Això t'interessa i el Supercampus te ho explica en 3 minuts. No és gens fàcil resumir una vida tan intensa com la de Joan Fuster. Historiador, assagista, crític literari, poeta i traductor. Un intel·lectual de cap a peus, vaja. Naix a Sueca l'any 1922, en una família de procedència agrícola. Així que no, no és un home de lletres per tradició familiar. Però tot i això, es fa veritablement famós gràcies als seus assajos històrics. En concret, gràcies a nosaltres els valencians, que aconsegueix canviar la manera com entenem el País Valencià. A més, pels seus llibres, Fuster rep el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya i l'Alta Distinció al Mèrit Cultural del Consell de la Generalitat Valenciana. Tela, eh? Bé, anem per parts. És que la seva obra és tan extensa que no podríem explicar-la ni en 20 capítols. Avui te n'explicaré una part, però sempre et pots seguir informant tu pel teu compte. Joan Fuster comença la seva obra escrivint poesia, però ràpidament es passa a l'assaig literari, amb llibres tan importants com El descrèdit de la realitat, Les originalitats o Diccionari per a ociosos. Important, també treballa un gènere molt especial, els aforismes. I és que estaràs d'acord amb mi que de vegades per explicar una idea només cal una bona frase. Des dels inicis de la seva carrera, Fuster té clar que vol fer una obra que expliqui el seu pensament des d'una manera entenedora i propera, siga sobre literatura, sobre història o sobre política. Gràcies a això es converteix en l'assagista dels Països Catalans més important de les generacions intel·lectuals de després de la Guerra Civil. Però, com et podràs imaginar, escriure sobre política també et pot comprometre i l'11 de setembre de 1981 és víctima d'un atemptat amb una bomba al seu domicili. Ah, però no et cregues que això l'atura. 2 anys més tard és doctora en Filologia Catalana i el 1986 obté la Càtedra de Literatura a la Universitat de València. Quan mor, ja és una figura pública clau en el debat sobre la identitat valenciana. La seva influència és immensa, tant com a escriptor com a activista. És el primer escriptor valencià que no canvia de llengua i crea un públic català que abans no existia. I és que això no és tot. Entre moltes altres coses, també està darrere d'operacions culturals catalanes com la publicació de La plaça del Diamant o l'inici d'Edicions 62. Endevines quin és el primer llibre que publica l'editorial? Exacte, Nosaltres els valencians, de Fuster. Vaja, que com diu Joan Fuster, la política te la fas o te la fan. I ell mateix s'aplica el seu propi aforisme, perquè sap que la política i la literatura no es poden deslligar. I val més tindre les teues pròpies idees que no deixar que te les imposen, no? En resum, Fuster és poeta, però practica sobretot la literatura d'idees. És un dels autors més prolífics de la nostra literatura, amb poesia, assajos humanístics, escrits sociopolítics i estudis d'història cultural. A més, també fa servir un estil d'escriptura àgil que després és molt limitat. Ho tens? Ara que ja saps tot això, pots continuar investigant sobre l'autor. Segur que et sorprèn. Abans, però, mirem que ho hagis entès. Quins d'aquests gèneres no conrea Joan Fuster? En quin any pateix un atemptat al seu domicili? Quina és una de les característiques de Joan Fuster? Quina obra de l'autor canvia la manera de pensar sobre el País Valencià?